És en Joaquim Robert, l'home de la càmera al coll, el que et retrata sense que te n'adonis. Tot i que mai s'ha dedicat professionalment a la fotografia, és, sens dubte, fotògraf. Diu que no cobra pel seu art per tal de poder ser absolutament lliure i immortalitzant només allò que li vingui de gust quan li vingui en gana. Sempre té un record pel seu mestre, en Josep Romaní. Des que l'ajudava a fer reportatges de bodes en Super 8, la tècnica ha canviat molt. Què passava abans? Llavors no sabies mai com sortiria. Llavors jo tenia uns 3 tubos d'aquests d'uralita que tapats a sota i tenia filtre, fixador, aigua i revelador. Esclar, jo posava la cinta així, la posava dins, la treia i amb un secador la secavo i de seguida el que sigui. Ara jo és fantàstic que tu faig un reportatge i jo automàticament, a cap de 3 segons, ja sé si l'he fet bé o no he fet bé la foto, que abans no ho sabia. Com a reporter és fantàstic perquè tu agafes aquella targeta, la poses a l'ordenador, pim pam fuego, ho envies al diari i s'ha acabat. Robert va ser un dels fundadors de l'agrupació fotogràfica i cinematogràfica de Blanes, juntament amb Josep Maria Padern i amb l'assessorament del fotògraf Clos Miralles. El 1960 ja estaven instal·lats al primer casino organitzant cursos i concursos, entre els més coneguts els dels Focs o el Premi Quillat. Des de fa un temps s'ha desvinculat de l'entitat perquè creu que no promou el talent dels novells. Jo considero que un social, un d'allò, el que sigui, té d'haver-hi diferents categories de fotografia, perquè els que comencen i que puguin barallar-se els que comencen, i no els primaris que són bons, i un que comença i diu que carai tinc de participar si me guanyarà aquest. Robert ha estat un dels principals reporters gràfics de la vila. Ha treballat pel Diari de Girona, l'Independent francès o la revista Recull, on ha tornat anys després. Als seus 72 anys encara va trafegat per Blanes per retratar un o altre esdeveniment. El seu arxiu fotogràfic és immens. Jo tinc 220 CDs plens de fotografia. Vaig tenir la sort de guardar tots els clixés i després ho vaig regalar a l'arxiu i em van fer aquella exposició. 4.500 clixés. I esclar, què? Ja es pot fer una altra exposició i tot. El que m'ha sap greu que es va fer una tirada bastant maca de llibres i potser en queden 5 i prou a tot Blanes, que la té l'Ajuntament. Per el que sigui, va tenir molt d'acceptació perquè un Blanes de l'any 60 fins al 75 tenia ganxo. Diu que no té cap fotografia pendent, que a ell el que li agrada és retratar el que es troba, fer carrer. El principal és mirar no anant de pressa. Un detall molt fàcil és aguantar a mitja nansa, que estàs enfocant, encara estàs enfocant. A vegades he estat un quart d'hora aguantant l'enfoc, i com ha sigut el moment oportú, crac, fins a fondo, i treus la foto. Clar, tenir paciència, tenir d'allò, una foto no t'he de dir pim-pam, ja està, no? Per retratar a Joaquim Ruyra, el que sigui, una cosa m'han demanat, una portada del Recull, i a vegades he estat mitja hora allò i buscar un moment de la llum que vagi bé, del que sigui, A mi m'agrada aquella foto que ni se'n donen compte, que te retrato, i llavors, pum, ja te l'he retratat.